Hi havia una vegada una nena que havia començat l'escola. Sí, com nosaltres. I anava a l'escola, que mireu, tenia una nina que li agradava molt. I amb aquella nina, mireu, tenia vestits per fer-li menjar, un plat, una tassa, una cullera... Hi havia més nens també, eh? Mireu, hi havia un nen que mirava contes. I un altre que jugava amb un cotxe i una pilota. I estaven tots molt contents, com nosaltres ara. Però, quan estava jugant amb la seva nena, amb la seva nina, tan contenta, de sobte, mireu, va vindre un nen, li va estirar els cabells i li va agafar la nena. Això no es fa, eh? No. I la nena va començar a plorar. I quan la nena té una nina, la Carona i la Pampina, maletes, maletes, pantones, rodones, penonon, neu, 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 penonon, que ja ve la son. Darrere teu, Paula. Tu a la Noa.